Hola, si ja tens molt clar que votaràs a Esquerra Republicana o a Junts per Catalunya, aquest vídeo potser no et cal. Però si ets un dels 500.000 votants sobiranistes que té dubtes, crec que això que explicaré pot ser-te útil. I és veritat, el vídeo és llarg, però crec que la situació és molt complexa com per resumir-la en un d'aquells minuts d'or dels debats de la tele. Després d'anys de lluita crec que no vindrà de 15 minuts. Per començar, he de dir que jo em presento amb el Front Republicà a les eleccions i, és clar, voldria que els 500.000 indecisos ens votin a nosaltres. Però això és cosa vostra. Nosaltres ens presentem perquè hi ha coses que no s'estan dient amb claretat i ara us les vull explicar i després, escolta'm, voteu el que vulgueu. Però abans de res, una de les coses que més vegades ens han preguntat en aquesta campanya és: escolta, tinc por de votar-vos i que no sortiu i que votar-vos sigui tirar el vot. Doncs bé, justament això ho deixarem pel final. Primer, volem mirar una mica què és el que està passant a Catalunya. El Front Republicà fa 6 setmanes no existia. Les 3 organitzacions que formen part d'aquesta coalició vam decidir presentar-nos a les eleccions espanyoles per 3 motius. El primer motiu: els 2 grans partits independentistes no es van posar d'acord per anar units a les eleccions. Esquerra Republicana i Junts per Catalunya podrien haver trobat 2 o 3 punts concrets i anar tots a la una. Però encara que porten 19 mesos governant junts, no van poder trobar aquests 2 o 3 punts concrets d'unitat. I d'aquí ve el segon motiu per presentar-nos. Després de 19 mesos de bloqueig al govern, doncs hi ha molta gent decebuda. Qualsevol persona que segueixi la política catalana sap que els 2 grans partits tenen bastants problemes per entendre'ns. Nosaltres no entrem en qui té la culpa. Segur que tots 2 tenen les seves raons i, a més, cal dir-ho, la situació és molt complexa i cal ser comprensius. Però també cal assumir que com a moviment polític tenim un problema. Després d'haver derrotat l'Estat l'1 d'octubre i després de la victòria electoral del 21D, és evident que alguna cosa no acaba de funcionar i hem passat de ser protagonistes a ser espectadors d'aquestes lluites. Recordeu el pànic que tenia l'Estat amb els CDRs plens de gent de tot tipus i de totes les edats? Doncs bé, a mi em sembla preocupant que ahir, per exemple, al debat de TV3 i a tota la campanya ningú parlés dels CDRs, quan els CDRs fa uns mesos van ser una força clau per derrotar l'Estat i fer el referèndum. Sembla que ara l'estratègia sigui donar el poder als partits i que la gent torni a casa. I nosaltres sabem que això no funcionarà. I en tercer lloc, i potser el més important, ens presentem perquè, independentment de a qui voti cada un, creiem que a la gent que es va arriscar l'1 d'octubre, aquesta gent s'ha guanyat el dret a que li parlin clar. I hi ha preguntes molt importants que no s'estan responent. Per exemple, després del 28A, què faran exactament a Madrid els diputats d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya? Per a què serviran els seus escons? Faran president a Pedro Sánchez? A canvi de què? Quines són les línies vermelles? El llenguatge que fan servir és molt calculat. Es parla molt dels presos, de la injustícia i de l'1 d'octubre, i tot això és veritat, però els missatges són poc clars, fins i tot són contradictoris, i potser és justament per això que encara hi ha 500.000 votants indecisos dintre del sobiranisme. Per això nosaltres vam decidir presentar-nos, per explicar amb claretat què volem fer amb els vots que ens doni la gent. Per començar, 2 compromisos inamovibles. Primer compromís: les nostres diputades i diputats no votaran en cap cas cap president d'Espanya que abans no reconegui o el resultat de l'1 d'octubre o que es comprometi de manera clara a celebrar un referèndum d'independència com el d'Escòcia. Si no es dona cap d'aquestes condicions, mai votarem favorablement. No acceptarem taules de negociació eternes, ni relators, ni cap diàleg buit. Això ja ho vam veure la legislatura passada i vam veure que no serveix. O s'accepta l'autodeterminació de Catalunya o mai tindran els nostres vots. Punt. Segon compromís: les nostres diputades i diputats no votaran en cap cas cap president d'Espanya mentre hi hagi un sol pres polític a la presó, mentre hi hagi un sol exiliat o mentre segueixi havent la persecució a milers de persones encausades per l'1 d'octubre. Creiem que seria una rendició seguir votant governs espanyols com si aquí no hagués passat res.
De veritat, ara els nostres vots han de servir per facilitar un govern a Espanya mentre Espanya té segrestades a persones com Jordi Cuixart, Carme Forcadell i tota la resta? Creiem que cal dir prou, no podem acceptar que vinguin a Catalunya cridant a por ellos, que entrin a les escoles a cop de martell, que ens colpegin i que després els nostres mateixos vots serveixin per fer presidents els responsables d'això, perquè no ho oblidem, el PSOE és directament responsable d'això. I aquestes dues condicions molt clares són dos compromisos que assumim amb la gent a la que li estem demanant el vot. I davant això, algú podria dir que això que demanem no ho acceptaran mai. Doncs bé, si els nostres escons són imprescindibles, ja ho saben, i si no ho accepten, ho lamentem, que s'ho facin com vulguin, que agafi el rei i obligui a Ciutadans a pactar amb Podemos, o com si han de repetir eleccions fins que es cansin. El nostre problema no és la governabilitat d'Espanya. El nostre problema és que ens piquen, ens empresonen, ens envien a l'exili i ens arranquen un ull per voler votar. Aquest és el nostre problema. I alguns diuen que dir això és irresponsable, que no s'ha de bloquejar i que cal negociar. Nosaltres, si algú vol negociar, cap problema. Però és que aquí ningú vol negociar. Volen una rendició incondicional. Negociar, per descomptat, però no enganyem a la gent. L'Estat només negociarà quan no tingui cap altra sortida. I això no s'aconseguirà anant a fer president a Pedro Sánchez. Això només s'aconseguirà fent el que van fer l'1 d'octubre i el 3 d'octubre, desobeint al rei, al govern, a la Constitució, al Tribunal Constitucional, fins doblegar-los. I que digui el contrari, sincerament, crec que està enganyant. I aquí arribem a una altra qüestió que ens preocupa molt. Per què els dos grans partits sobiranistes ja no parlen mai de la desobediència civil com una eina de lluita? L'1 d'octubre només va ser possible perquè 2,5 milions de persones van sortir al carrer sense fer cas de les amenaces ni dels piolins, ni del rei, ni de l'IBEX. I malgrat totes les amenaces, vam poder votar i els vam derrotar. La pregunta és, per què ara els dos grans partits no diuen ni una sola paraula sobre la lluita popular i la desobediència com a manera de posar l'Estat contra les cordes? De fet, des de fa mesos, l'única persona que segueix parlant d'això és Jordi Cuixart i ho diu a totes les seves cartes que envia als socis d'Òmnium. Reviseu-les i ho veureu. I ara citaré a un mosso d'esquadra, però les coses com són. Quan Trapero va anar al Tribunal Suprem i li van preguntar per què no havia aturat el referèndum, ell va contestar, senyoria, si 2,5 milions de persones decideixen fer una cosa, no hi ha ningú que les pugui aturar. Nosaltres seguim creient en això, entre d'altres coses, perquè ho vam veure amb els nostres propis ulls. L'Estat va ser totalment incapaç d'aturar-los. Era físicament impossible. I ara, excepte en Jordi Cuixart, gairebé ningú parla d'això i ens diuen que ara el que toca és negociar. Doncs el Front Republicà es presenta per dir una cosa que és evident, però que sembla que s'oblida. L'Estat només negociarà quan no tingui més remei. De fet, aquesta és la gran pregunta que hem de respondre el 28. Ho deixem córrer i tornem a les negociacions eternes o tornem a posar en jaque a l'Estat? Sincerament, jo sol, com a individu, no m'atreveixo a desafiar l'Estat. I està clar que cada un de nosaltres tampoc s'hagués atrevit ell sol a fer el que van fer l'1 d'octubre i el 3 d'octubre. Però aquesta és la clau. Ens atrevim a ajuntar-nos una altra vegada i contagiar-nos la valentia els uns als altres com van fer l'1 d'octubre? Jo crec que som centenars de milers els que estem disposats, però necessitem també unes institucions, uns partits i uns dirigents que treballin per fer possible aquesta valentia col·lectiva. I avui, en comptes d'això, tenim una sensació amarga de bloqueig, de desorientació, fins i tot de cabreig, i el més perillós, correm el risc de la resignació, de que ens diguin que tornem a casa i que no hi ha res a fer. Doncs justament per això també ens presentem. Nosaltres sabem que no és fàcil tornar als carrers massivament i també sabem que el govern actual ho té molt difícil i que té limitacions i que està sobre el punt de mira. Però creiem que un gran resultat del Front Republicà pot ajudar a sortir del bloqueig en el que estem. Un gran resultat del Front Republicà servirà per ajudar els partits de govern a recordar que aquí hi ha un poble valent, que fora del Palau de la Generalitat i les conselleries hi ha gent
disposada a seguir invertint anys de lluita, que està disposada a seguir lluitant pacíficament sense descans i sense por. De fet, creiem que un gran resultat del Front Republicà el 28 al vespre pot ajudar a que la gent valenta que hi ha dintre dels dos grans partits pugui tenir més capacitat d'empènyer els seus líders. I vaig acabant. Molta gent ens pregunta si a banda del tema de l'autodeterminació i dels presos tenim propostes socials. Ens pregunten què pensem sobre la sanitat, l'educació, l'atur, el feminisme, el canvi climàtic. Doncs mireu, la nostra principal proposta és deixar d'enganyar la gent. Els programes dels partits diuen que si farem una llei sobre això, que si impulsarem una reforma sobre això altra, que si treballarem per millorar no sé quantos. La nostra coalició, òbviament, és clarament d'esquerres i la justícia social està al centre dels nostres objectius polítics. I justament per això ho diem molt clar. Avui, a l'estat espanyol, totes les promeses de millores socials són un engany. Primer, és impossible garantir els drets socials de la gent mentre no es derogui la reforma de l'article 135 que van pactar el PP i el PSOE l'any 2011. Això sí que va ser un cop d'estat. Van reformar la seva sacrosanta Constitució per posar els bancs per sobre de les necessitats de la gent. No enganyem a la gent. Mentre no es derogui aquest pacte PP-PSOE, totes les promeses socials que hi ha als programes són això, promeses. Per això, a banda de l'autodeterminació i els presos, tenim un punt irrenunciable, la derogació del 135 del Partit Popular i del PSOE. A banda d'això, una altra cosa important, sabem que les conquestes socials de veritat sempre venen de les lluites dels de baix. Doncs bé, avui a l'estat espanyol la possibilitat de fer aquestes lluites és minúscula. De quins drets socials parlen quan hi ha una llei mordassa que criminalitza qualsevol protesta? Com es pot lluitar pels drets socials en un país on pots acabar a la presó per fer una manifestació pacífica? Per això, la derogació de la llei mordassa és per nosaltres una altra línia vermella. Propostes socials sí, però anem a l'arrel del problema, anem al fons, o si no, no hi ha res a fer. I no hi ha res a fer en un estat que està intervingut pels bancs, per les clavegueres policials, judicials i mediàtiques i que té per cap d'estat un senyor que té cognom, que és Borbón i que és un lladre i que és un corrupte. Ja està. Això és el que volia explicar als 500.000 indecisos que encara queden. I ara la pregunta del millor. Val la pena votar-vos o és llençar el vot? Primera qüestió. Ja està bé de votar el menys dolent. L'1 d'octubre vam aprendre que el millor camí és dir prou i fer el que s'ha de fer, i punt. Els que teniu més edat, recordeu tots els vots útils que us han demanat i que només han servit per seguir lligats a l'estaca 40 anys. Enviar diputats a Madrid per votar un president del PSOE és un vot útil? Enviar diputats a Madrid a buscar taules de diàleg que no existeixen és un vot útil? Anar a Madrid a proposar reformes socials que mai vindran del Congrés és un vot útil? Nosaltres creiem que el més útil és refermar-nos i tornar a dir-li a l'Estat que ja n'hi ha prou, que no poden venir aquí a colpejar-nos i després demanar-nos el vot. I alguns direu encara, però i si us voto i no sortiu? Mireu, molt fàcil. Si 2 de cada 10 votants independentistes voten al Front Republicà a Barcelona i a Girona, tindrem diputats, i més d'un i més de 2. A Lleida i Tarragona només necessitem que 3 de cada 10 votants independentistes votin al Front Republicà per tenir representació assegurada. I això no és una opinió, això són els números. Depèn de vosaltres que això passi. Però jo només dic una última cosa. La majoria de vosaltres no ho heu pogut veure perquè la Junta Electoral va prohibir que es parlés dels nostres actes a la televisió. Però mentre les teles dedicaven hores i hores a Cayetana i a Arrimadas, per sota, arreu de Catalunya, el Front Republicà ha anat omplent places, sales i actes arreu del país. Això no ha sortit per la tele i això no ho detecten les enquestes cuinades pels mitjans de comunicació de la monarquia i de la banca. Però això no ha parat de créixer al llarg de tota la campanya i això els esclatarà els morros el 28A al vespre. I no serà la primera vegada que com a societat organitzada fem les coses per sota, sense que l'Estat s'assabenti i sense que pugui fer res per aturar-ho. Podem fer-ho i el 28A podem donar una sorpresa i el 29
alguns es despertaran i veuran que a Catalunya hi ha centenars de milers de persones que tornen a dir que prou, que ja no ens tornaran a espantar mai més, ni amb el seu rei, ni amb els seus piolins, ni amb l'extrema dreta que surt cada dia a Telecinco. Bé, acabo. Se m'ha fet llarg el minut d'or. Espero que hagi estat una mica útil i si coneixeu algun dels 500.000 indecisos, envia-li aquest vídeo a veure si ajuda. Gràcies per escoltar-me i ens veiem el 28A al vespre. Ai! Vota Front Republicà.